Com rèptil monstruós de pell clapada, d'entranya llefiscosa, era jucat, el seu racó bevent la solellada. De sobte, sa malícia desvetllada, en revisclant-se, va esquerdar el test. Enllà de l'hort, que se'n perdés el quest, dalt d'una paret seca fou llançat. I al cap de temps, damunt les pedres dures, furgant per les llibanyes i juntures, trobia el vell drac, encara aferrissat.